Aquest document final tracta més de 500 accions i aquestes accions totes tenen a veure, totes estan enfocades per la realització, per poder fer possible l'assoliment d'aquells objectius que ens hem plantejat, aquells 10 objectius que us hem explicat. Parlant de ciutat cohesionada, voldria destacar una de les actuacions, que és la de mantenir els recursos que afavoreixen l'equitat, la igualtat d'oportunitats, la convivència i la qualitat de vida de les persones. En l'àmbit de la ciutat pròspera i competitiva, assolir que Vilanova i la Geltrú sigui una ciutat campus del coneixement és, sense cap mena de dubte, una de les avantatges, un dels punts que fa que Vilanova sigui diferent d'altres ciutats i és un dels punts que hem de potenciar al màxim per crear aquesta ocupació, aquesta activitat que tant necessita la nostra ciutat. Un segon punt que hem volgut destacar, perquè creiem que és important, és la creació d'un servei d'atenció a la gent que vulguin crear noves empreses. Una tercera que hem volgut destacar és el disseny d'un programa 12x1 de promoció dels esdeveniments de les ciutats en el territori nacional. També hem volgut destacar en aquest punt la construcció d'un equipament juvenil multifuncional. Com sabeu, és una necessitat que té les ciutats. A més, en els grups de treball va sortir també molt aquesta petició. Falta un equipament de gran cabuda a la nostra ciutat que pugui, on la gent jove i també altres necessitats puguin portar a terme els seus actes. Però aquest equipament, la proposta que es fa en aquest pla d'actuació municipal és un equipament més auster que el que es havia parlat inicialment, i és un equipament que a més també pot servir per a activitats firals. També hem volgut destacar fer de Vilanova i la Geltrú una ciutat portuària. El port de Vilanova és sense cap mena de dubte un dels grans potencials que té la nostra ciutat i aquí serà també un dels eixos d'aquesta promoció econòmica de la ciutat en els propers anys. El següent objectiu, en el qual voldríem apuntar algunes accions, que és en primer lloc vetllar perquè l'atenció sanitària tingui els recursos necessaris. Com sabeu, històricament la comarca del Garraf i la nostra ciutat ha tingut un dèficit pel que fa als recursos sanitaris i el que es vol és aconseguir que les dues instal·lacions sanitàries, Sant Antoni i Sant Camil, que hi ha a la comarca, tinguin els recursos necessaris per poder donar l'assistència sanitària amb una qualitat òptima. Per tant, reclamarem que s'anivellin els recursos que s'envien a la nostra comarca amb el que és la mitjana catalana i que ara per ara estem per sota. Un segon que volem destacar és, com no podia ser d'altra manera, també treballar per avançar en l'assoliment del nou hospital. Ara per ara, segur, tots ens queden encara d'interrogant amb aquest objectiu. Tots sabem que ara en aquests moments no crec que tots tindrem clar que en el proper any o dos serà difícil que aconseguim aquesta gran inversió per a la comarca, però sí que hi començarem a treballar, ja hi hem començat, no ho deixarem de banda aquest projecte, però va molt lligat amb l'altre. Mentre anem reclamant aquest projecte, el que no podem és deixar de banda les instal·lacions que ara tenim a la ciutat. El següent objectiu del pla d'actuació era el de Ciutat per l'Educació, és a dir, tot el que té a veure amb ensenyament. I aquí hem volgut destacar dos aspectes. El primer és el de treballar perquè el Departament d'Ensenyament contempli com a prioritari l'edifici de l'Escola Pacífae i després és el de promoure la formació per l'ocupació. El següent objectiu és el que té a veure amb el de la cultura i el que volem és fer que la cultura sigui, a més de tot el que ja és lleure, identitat, que a més sigui un agent dinamitzador. Aquí també hem apuntat a tall d'exemple el projecte de dissenyar l'espai del FAR com a centre d'acollida de visitants i alhora com a seu del Museu del Mar i del Museu de Curiositats Marines Roig Toqués. I després, per últim, amb cultura sí que val la pena i és important, és imperatiu destacar l'objectiu, l'acció, les accions que han de portar a consolidar una programació cultural estable a la nostra ciutat. El següent objectiu és una ciutat esportiva i aquí voldríem destacar
tot el que fa a instal·lacions esportives, que a més en les sessions de participació va sortir molt la necessitat de poder tenir instal·lacions per totes les activitats que es realitzen a la ciutat. Evidentment, això és una inversió que no podrà ser immediata i el que s'està preparant és un projecte nou sobre el projecte que hi havia del pavelló Isaac Gálvez, un projecte molt més auster, molt més ampli, és a dir, que siguin unes instal·lacions molt més àmplies, moltes més pistes, molta més instal·lació del que preveia el pavelló Isaac Gálvez, però amb molt menys cost i que alhora es pugui fer per fases. Però el següent, una ciutat segura, cívica i tolerant. Bé, hem de tenir present que la convivència és un dels factors. Sense una bona convivència a una ciutat ja podem tenir totes les instal·lacions que vulguem, però difícilment estarem bé i, per tant, en aquest sentit es fomentarà amb moltes accions una convivència, una cohesió social. I per altra banda, aquí voldria destacar també l'ordenança cívica. S'està treballant en una ordenança cívica. El següent objectiu és el de ciutat equilibrada i sostenible i és tot l'àmbit que té a veure amb urbanisme, territori. Aquí hem volgut destacar l'elaboració d'un pla de mobilitat municipal. El següent punt que hem volgut destacar és el treballar conjuntament amb ports de la Generalitat per millorar la façana marítima de la ciutat. Aquí també apuntem, com a part del pla de mobilitat, la necessitat de prolongar el carrer Doctor Zamenhof fins a Baixa Mar. És una proposta que fa aquest pla d'actuació. És una proposta que tècnicament tots els àmbits ens apunten i que intentarem tirar endavant perquè creiem que és important per poder garantir una bona mobilitat. Per últim, la part que abans ja també he comentat, una administració moderna i propera. És indiscutible que serà l'única manera de tirar endavant tots els projectes, aconseguir que l'administració funcioni de manera àgil, que es modifiqui la manera que es treballi, que es millori, que s'optimitzin els recursos i, per tant, hem volgut també fixar un objectiu en aquesta línia. L'últim punt, i no per això menys important, és el de la capitalitat. És indispensable que no només ens limitem en totes les accions a veure la nostra ciutat, sinó que obrim la mira i impulsem molt més del que fins ara era necessari o s'ha fet la col·laboració comarcal. En aquests moments el territori ha d'anar a una, hem d'aprofitar totes les sinergies que existeixen en el territori i més enllà de la comarca, fins i tot jo crec que a les comarques veïnes hem de cercar la col·laboració, el treball conjunt per poder impulsar tots els canvis que ara necessitem per aconseguir que la nostra ciutat sigui més pròspera, que Vilanova i la Geltrú s'hi visqui millor i, en definitiva, això ho hem de treballar des de la ciutat, però hem d'aconseguir la complicitat, la col·laboració amb les ciutats veïnes, amb la comarca i amb les comarques veïnes.